quins fogons. Hola a tothom, tornem a ser amb tots vosaltres, la Clara. Hola, i la Marina. Hola, què tal? Avui farem una recepta molt pròpia per a aquestes dates, perquè fingirem el que no és. O sigui que us proposem una recepta que sembla dolça, però que en el fons és salada. Una recepta que sembla una cosa i n'és una altra. Ara està molt de moda tot això. Exacte. I sobretot aquestes èpoques carnavalesques, això de fingir, de portar una màscara i que sembli una cosa i que no ho sigui, doncs... Exacte. També ens volem disfressar i volem fer a través d'aquesta recepta que us proposem. Quina és? Doncs, en un principi podríem dir, són unes galetes Oreo sucades amb llet. Però res d'això no és el que sembla. No, exacte. Seran unes galetes d'olivada amb formatge d'untar i sucades amb bichissuas. Molt bé. Que també aprofitarem, perquè la bichissuas, per exemple, ja la tenim feta. Exacte. Per tant, així fem recepta d'aprofitament i pocs ingredients, ja veureu. Mireu, per començar, per fer les galetes necessitarem farina, farina normal, no fa falta que sigui de força. Després, aigua per si ens calgués, espero que no ens calgui, si no, no passarà res. Olivada, que la podem comprar feta o fer-la nosaltres, comprant olives negres i triturant-les, simplement. Després, pel farcit, formatge d'untar i la bichissuas que ja tenim feta i preparada en un gotet boníssim. Per tant, si et sembla, comencem. Perfecte. El que farem serà posar-ho tot en un bol, la farina, l'olivada, i si veiem que realment no ens queda prou amorós per amassar, doncs hi afegim una mica d'aigua. Vinga. També hi podríem afegir una mica de sal, però considerem que com que l'oliva ja és prou forta de gust... Sí, jo no n'hi afegiria. I el formatge d'untar també porta sal, doncs no faria falta. Perfecte. Doncs vinga. Hi posem també l'olivada. Ara tenim una cullera. Una cullereta d'aquestes petitones. Perfecte. Hi posem força, perquè volem que la galeta tingui un color molt fosc. Sí, a veure si ens queda fosc i si no, doncs mira. És la idea d'imitar l'Oreo, no cal que quedi exactament del mateix color. Molt bé. Molt bé, doncs començarem a amassar. A nosaltres ens agrada fer-ho amb les mans, perquè és com més es disfruta l'amassat, no? Si voleu, primer ho podríeu aixafar amb una forquilla o fer-ho amb un cullerot. Però en principi anem donant forma a aquesta massa. Ja veureu que el primer us fa l'efecte que la farina no s'integra, però a poc... Si volem més olivada, ho puc posar més, en tenim una miqueta més. En tenim més? Sí. Vale. Jo crec que de moment aquesta farina s'integra força bé. Sempre que amasseu, ja recordeu, les mans ben netes. Ja tenim la bola amassada, d'acord? L'hem deixat reposar uns 10 minutets i el que farem ara és estirar-la. D'acord? Per formar les galetes. De farina? Jo crec que amb aquesta taula no se'ns enganxarà. Sí? Sí, ja anirem bé, ens arrisquem una mica. Perquè clar, com més farina hi posem, també està bé posar-nos sobre el marbre, però a vegades si ens passem el que estem fent és ressecar una altra vegada la massa. I clar, aquesta massa diguem-ne que ja no és molt líquida. No, per si quedava molt fina. A veure si després se'ns... Anem a provar-ho. L'anem estirant. Ben fina, fins que puguem, no? Com més fina sigui, més cruixent la galeta. A veure que va agafant textura, és molt elàstic. Es veuen els trossets d'oliva. Exacte, ja ens hem d'imaginar una galeta ben diferent, de les normals, no? Que tindrien aquell aspecte més de color crema. I aquí ja tenim una galeta fosca, fosca. Molt bé, doncs un cop la tenim ben fina, que hem aconseguit menys de mig centímetre, aquí potser hi hauria 2 mil·límetres, el que fem és donar forma a les galetes. En aquest cas hem triat un motlle rodó. Rodonet, perquè les galetes Oreo són rodones, però si teniu motlles divertits i us ve de gust fer-ho divertit, doncs endavant. Això és el que podem deixar que facin els nens també, Marina, perquè això els encanta. Els encanta. Tallar. En farem unes quantes. S'ho passen superbé. Per si de cas se'ns en trenca alguna. Ja sabeu que després, encara que ara en tallem poques, després podem tornar a arrodonir la massa, tornar-la a estirar... Exacte. Intenteu fer-ne parells, perquè a l'Oreo
la farcirem per dintre. Per tant, okay, necessitem dos, 4, 6, 8, 10. Perfecte. En retirem aquesta part que no ens interessa, amb la qual podríem tornar a fer la bola i fer-ne més. Vamos estirar. Això ja sabeu que les galetes, al final... I aquestes ja les col·loquem. I ja fa. I ara doncs les posarem al forn. Jo posaria una temperatura alteta. Sí, sí, perquè el que volem és que torrin, perquè l'ingredient no cal que es cogui molt. L'olivada, l'oliva ja és cuita. Per tant, a 200-220, perfecte. Molt bé, doncs ens n'anem cap al forn. Ja hem tret les galetes del forn. Les hem tingut doncs, ben bé 20-25 minuts, coença, perquè costa una miqueta, tot i que siguin primes, per portar l'olivada sí. Hem vist que necessitaven estona. És bàsicament fins que estiguin torradetes. Exacte, exacte. I ara el que farem serà doncs, convertir-les en Oreo, és a dir, farcir-les d'una crema blanca, que en aquest cas no serà la nata que acostumen a portar quan fem una Oreo dolça, sinó que serà el formatge d'untar, com us hem dit abans. Que podem fer un formatge d'untar, però podríem fer un embrandada de bacallà si en tinguéssim, també. Ah, sí, i tant. Encara tindríem... Clar, el bacallà amb l'olivada queda molt bé. Doncs ja ho dic, posem una miqueta de crema d'aquesta al mig i... No molta, que no se'ns escapés. Exacte. I quedi amb la forma, una mica. Molt bé, i anem fent així, eh? Posem una mica de formatge, no cal que l'escampem del tot, com si ens imaginéssim una llesca, sinó que el mateix pressionar amb l'altra galeta ja es queda ben col·locat. Apa. Faríem aquesta última, la mostra, que en posaríem 3 o 4 per cap, no? Si ho fem sí. I ara mirarem a veure com ho presentem. Molt bé. I ara recuperaríem aquella vichyssoise que us hem dit que havíem preparat el dia anterior i que tenim aquí, d'acord? I que ens serviria com a simulacre, com a enganyifa, diguem-ne, d'aquest vas amb llet que podríem fer amb les Oreo. Recordeu que estem a Carnaval, per tant, tot s'hi val, i aquí l'engany també és benvingut, no? A la cuina. Exactament. I si voleu sucar, doncs ja ho sabeu. Doncs esperem que us hagi agradat i bon profit. Ens veiem al següent programa. Fins la propera. Adéu.